Bona vesprà. Anem a començar el ple extraordinari d'avui que porta 5 punts d'ordre del dia, 4 més el de pregs i preguntes. El primer punt d'ordre del dia és l'aprovació inicial de la modificació de crèdit 11/2021, expedient 1275/2021. Té la paraula el regidor d'Hisenda. Jo no puc. Està? Bon vesprà. Hola. Davant l'existència de despeses d'inversió per a les quals no existeix crèdit consignat en el vigent pressupost, es fa precís la modificació de crèdit en càrrec a baixes de crèdit d'altres aplicacions. Les aplicacions que han de crear-se en el pressupost municipal per a fer front a les referides despeses és concretament el desmuntatge de la via Ferrata per un import de 13.496,34 euros. Aquesta modificació es finança amb càrrecs a baixes de crèdits d'altres aplicacions perquè no anem a fer aquestes inversions o perquè en altres coses han sobrat diners. En concret, un aparcabicicletes per import de 3.200 euros, darrere de lo que són les porteries del camp de futbol 11, per 5.900 euros, que hi volíem ficar part de calistènia, però encara no tinguem clar com fer-ho, i serà per a l'any que ve. I després la rehabilitació, pintura, edificis de zones públiques. El total són 13.496,34 euros. La justificació d'aquesta modificació és que, d'acord amb la Direcció General de Cultura i Patrimoni, s'ha de procedir al desmuntatge de la instal·lació al barranc de la Fos de la via Ferrata per restituir els valors afectats per actuacions no autoritzades. No es produeix cap efecte sobre l'estabilitat pressupostària. Compromís? Ara sí. Res, com sabem tots els grups, això s'ha de complir, si no ens faran una multa que, si crec recordar mal, eren uns 150.000 euros, per tant hem de fer front a aquest pagament i realment aquestes partides que han sobrat s'han de traspassar al desmuntatge i res més a afegir. Partit Popular. Bona nit a tots. Bé, es tracta d'una modificació de crèdit per altes en unes partides com a conseqüència de baixes en altres partides que s'obren diners en aquest cas. I jo la primera pregunta meva volia fer, no ha hagut possibilitat de salvar esta actuació? Compromís, vol intervindre? Alguna pregunta més? No? Conteste? Com bé se sap per part dels membres del Partit Popular, la via Ferrata es va iniciar en el 2017 i el mateix any 2017 es va obrir un expedient de restauració de la legalitat urbanística en base a les actuacions realitzades sense permís d'obra, donat que la majoria estan realitzades en Ontinyent. N'hi ha diverses comunicacions de la Conselleria a l'Ajuntament d'Aielo i en pràcticament quasi l'última notificació, perquè n'hi ha diverses notificacions i peticions d'informació a l'Ajuntament. En el 2017 n'hi ha 4 peticions d'informació a l'Ajuntament d'Aielo i en vista de que no està contestant-se ni col·laborant de la manera que es demana per part de la Conselleria, el 6 de febrer de 2019 entra una nova notificació a l'Ajuntament en el qual diu que l'actitud de l'Ajuntament d'Aielo refuerza el grado de culpabilidad o la existencia de intencionalidad en la infracción cometida. Diu que es van iniciar sense comptar amb la preceptiva autorització de la Conselleria, que la balma d'Esmureig, que està en terme d'Ontinyent, és un bé de rellevància local d'Ontinyent i allí s'ha instal·lat un pont penjant que afecta l'entorn immediat de les restes arqueològiques i s'han instal·lat grapes d'acer en el mateix jaciment. També diu que el jaciment de l'abric de la Fos es conserven pintures rupestres amb la mateixa protecció patrimonial i s'ha instal·lat
una part de la via ferrata, invadint la protecció del jaciment. I diu que les actuacions dutes a termes en la senda de la Séquia Ampla consisteix en una barana d'acer i un buidat de les bases del molí afectant a béns patrimonials de manera negativa com és un bé de rellevància local, i tot això està realitzat en el terme d'Ontinyent. En juliol recibim una nova notificació respecte de les informacions enviades per l'Ajuntament, on se ens diu que hi ha que aportar la documentació de que s'ha aprovat en Junta de Govern l'actuació realitzada allí. L'informe de la secretaria és que, vist els llibres de Juntes de Govern, no hi ha cap acord que l'equip de govern anterior iniciara i aprovara l'actuació d'esta actuació. Y a més, es diu que la ejecución de las obras consiste en actuaciones en el yacimiento arqueológico de la Balma d'Esmureig, en un ámbito incluido en el entorno de protección del Abric de la Fros, que se encuentra recogido en la lista de Patrimonio Mundial de la UNESCO dentro del Rock Art of the Mediterranean Basic on the Iberian Peninsula, y que se conoce como vía ferrata la ejecución d'esta obra. En tot això, nosaltres es personarem en la Conselleria de Cultura per a intentar que puguem salvar l'actuació. L'actuació està feta, com dic, pràcticament en el terme d'Ontinyent. Com ja es va manifestar en un ple, el regidor va demanar un registre d'entrar en l'Ajuntament d'Ontinyent, una petició de llicència d'obra. I aquesta petició de llicència d'obra no existeix a l'Ajuntament d'Aielo en ningú registre d'eixida, però sí que és veritat que existeix un registre d'entrada de l'Ajuntament d'Ontinyent denegant les obres a executar. En aquell moment les obres ja estaven executades. Davant de tot això, en la nostra visita a la Conselleria intentem veure la possibilitat de salvar i se ens diu que hi ha que restaurar la legalitat urbanística. Sí o sí, hi ha que restaurar-la, i que si no s'iniciarà el procediment correcte. De fet, està iniciat les diligències prèvies contra l'Ajuntament d'Aielo, i el que hem aconseguit amb aquesta actuació, retirant, ja que és donat que és impossible en aquesta situació, l'informe dels arqueòlegs d'Ontinyent és negativa, els informes de la Conselleria són negatius de totes, el que hem aconseguit és que la Conselleria no ens sancionen una multa que podria arribar fins a 150.000 euros, més després tindre que desmuntar. Per tant, no s'ha pogut, ho hem intentat, no ha sigut possible. En aquest moment se ens demana que desmuntem la via ferrata i estem encara pendents a veure què passa en la barana que es va col·locar en la sèquia, perquè, com s'acaba de dir en l'informe del 2019 de la Conselleria, també està afectada de manera patrimonial i en ningú moment té el permís de la Conselleria, que és preceptiu a ser un bé de rellevància local. Per tant, intentar-ho ho hem intentat, però no ha sigut possible. Per tant, aquesta és la situació en la que ens trobem en aquest moment. El fet que en diversos moments es col·locaren tablilles allí dient que la via ferrata estava clausurada, després aquestes tablilles les van arrencar i vam tindre que recurrir a fer un band i a publicar-ho en el boletí oficial de la província. No era ni menys ni menys per a que quedara constància de que la via ferrata no tenia les corresponents autoritzacions, i davant de qualsevol situació que allí poguera ocorrir era responsabilitat d'aquells que anaren i no de l'Ajuntament de tindre allí una actuació que no complia la normativa exigida per la Conselleria. Per tant, intentar-ho ho hem intentat, però ha sigut impossible. Estem parlant ja, com vegeu, estem parlant des del 2019, estem en el 21 i al final ens ha sigut impossible i per tant ens requereixen la seva retirada. Passem a la votació, si us pareix. Vots a favor de l'aprovació inicial de la modificació de crèdit 11-2021, expedient 1275-2021. Vots a favor? 6 en contra. Abstencions? 5. Bueno, l'explicació de l'abstenció del grup del Partit Popular ve donada fonamentalment per aquesta qüestió, no? Si bé s'ha de pagar, perquè n'hi ha una ordre de derribo i s'ha de fer,
nosaltres creiem que aquests 13.000 i pico euros podrien haver eixit o bé de despesa ordinària, o sigui, de gasto corrent, o bé del superàvit que té l'Ajuntament o que tenia l'Ajuntament fins este ple, perquè jo crec que llevar tres inversionetes essencials per al poble i sobretot per als xiquets, crec que no era la millor gestió per a poder pagar aquesta petició que mos fa la conselleria. Jo dic que s'ha de pagar, però concretament, com ha dit el regidor d'Hisenda, per a pagar això deixem de fer els aparcabicicletes, deixem de fer els corners del futbol, del camp de futbol, que no sé el que serà, però no sé si seran els canons o el que siga, no ho especifica, i també se lleva una partida important de quasi 5.000 euros per a la rehabilitació i pintura dels edificis de les zones públiques. Nosaltres pensem que l'equip de govern ha decidit aquesta qüestió, nosaltres no la compartim, però que tampoc es neguem a que es produïsca. Per tant, l'abstenció i una altra qüestió. Crec que això, el derribo, no va a una partida d'inversions del capítol 6, com porco sí, perquè una inversió és fer una cosa o rehabilitar-la, però no destruir-la. Per tant, crec que s'ha de modificar i anar al capítol 2 de despesa corrent. Jo respecte el que acaba de dir el Partit Popular, però és incomprensible que es tinguin que gastar 13.000 euros per una actuació contrària a llei, contrària a tota normativa realitzada pel mateix Partit Popular. És incomprensible. Després així no s'està restant res de res. Anem a veure, els aparcabicicletes hi ha una partida de 4.000 euros i ens han sobrat 3.200 euros després de la compra dels aparcabicicletes que davant que els regidors tècnics han considerat que necessitàvem en aquest moment, s'han comprat, es tenim per a col·locar i van a col·locar-se. Per tant, el que hem aconseguit és que de 3.200 euros, 800 euros ens han costat els aparcabicicletes que en breu s'instal·laran, per tant no va a mermar-se res, al contrari, van a col·locar-se els aparcabicicletes perquè s'ha fet la inversió. Respecte de la partida dels corners del camp de futbol, la partida no són ni canons ni res, en el camp de futbol s'estan fent moltíssimes inversions i així el que s'havia contemplat era la possibilitat d'habilitar la part trasera, així diguem corners, la part trasera de les porteries per a instal·lar un parc de calistènia. El parc de calistènia, ara en pressupostos participatius, dues propostes van en aquest sentit i hem considerat que probablement sigui millor fer els dos corners i no sols un, que és el que tenim analitzat, i per tant és una de les propostes que en principi, si és recolzada, es farà i per tant no va mermar-se aquest tema. I en quant a la rehabilitació de pintura d'edificis i zones públiques, estem fent rehabilitació de pintura i d'edificis públics, està realitzant-se. En aquest moment s'ha realitzat 4.000 euros, l'any passat també farem una altra adequació de pintura, sobretot en les portes i finestres de fusta d'aquest Ajuntament, que estan totalment deteriorades, i anem fent el manteniment en inversions en aquest estil. Per tant, no estem deixant de fer inversions, al contrari, estem fent inversions. El problema és que ens vegem obligats a fer una inversió en una obra per a desmuntar una instal·lació que no comptava en ningú dels permisos preceptius i que el Partit Popular en ningú moment va sol·licitar els permisos preceptius. És més, quan es demana la subvenció s'envia un certificat, s'envia l'informe o el que siga de que sí que hi ha un acord de Junta de Govern quan no existeix l'acord de Junta de Govern, la qual cosa és molt greu. Estem dient que se li ha dit a l'administració central que n'hi ha un acord de Junta de Govern quan no existeix. Pense que voler marejar les coses no és bo. Les coses s'han de dir. Jo no volia entrar al drap en tot això. Sols volia que diguérem què anem a fer, com i de quina manera, i d'on traguem els diners. Els diners en aquesta partida es traguem d'inversions a inversió, i desmuntar la via ferrata és una inversió que ens obliguen a fer
per una actuació mal executada i sense ningú tipus de permís per a l'anterior equip de govern. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Modificació de crèdit 12-2021, expedient 1281-2021. Té la paraula el regidor. Hola. Expedient de transferència de crèdits entre aplicacions del pressupost vigent d'acord amb el següent detall. El que es proposa és unes baixes en unes partides per a aplicar-les a altres partides. Entonces, en concret, es proposa una baixa en la partida Covid educativa de 10.990 euros, festes 15.000, subvenció motoclub, conveni Unió Musical, Associació de Festes Moros i Cristians, Associació d'Amics del Rei, Associació Penya Taurina, 13.051 euros, aportació Torneig Colombicultura, 8.000 euros, associació locals, 8.000, promoció i difusió turística d'Ayalo, 12.900. I aquestes baixes es proposa per a altes en altres aplicacions de despeses. En concret, les altes que es proposen són retribucions complementàries de la policia, 10.000 euros, urbanisme, projectes d'urbanisme per 15.000, manteniment d'edificis per 14.000, personal aturat 13.200, personal Covid 10.000, retribucions dels treballadors socials 15.000, centre de dia, mancomunitat. L'import de totes aquestes modificacions ascendeix a 100.790 euros. L'import de les transferències no produeix cap efecte sobre l'estabilitat pressupostària. Compromís? Res, hem avaluat un poc el tema de d'on ixen els diners i efectivament són molts diners de partides que no s'han executat, festes, tornejos, etc. I per tant vegem en bons ulls que es transferisquen aquests diners a altres partides que a hores d'ara són més interessants. Partit Popular. És una modificació d'altes i baixes, igual que l'anterior. N'hi ha unes partides que necessiten diners i altres que en principi sobren i són 100.000 euros. En principi està bé. El que volia preguntar és alguns temes que, clar, així posen els conceptes un poquet així, simplificat, i m'agradaria, per exemple, si n'hi ha unes retribucions bàsiques de treball social i de complementàries de treball social, que m'agradaria que m'ho explicaren, i també el de la policia 10.000 euros, siguent que les complementàries, en principi, si n'hi ha menys policies, no ho vegem clar, això, de que tinguin que posar més retribucions. Per lo de més, n'hi ha personal aturat que crec que independentment de les subvencions que se vagin pogut rebre i que suposa que s'hauran fet per modificacions d'alcaldia, que no necessita del ple, 45.000 euros, si estan ben usats, 45 n'havien, 13.200 que se'n posen més, en fi, en principi són partides que en principi nosaltres estem d'acord. El que passa que sí que m'agradaria que m'explicaren aquests 2 o 3 conceptes. Compromís? Alguna altra intervenció per part del Partit Popular? No? A veure, n'hi ha 2 torns d'intervenció? Sí, però n'hi ha una contesta i una rèplica. N'hi ha 2 torns d'intervenció? És que estem arribant a un punt que es quedarem en casa. A veure, estem contestant a tot? No, en aquest cas no vol contestar. Estem contestant a tot, jo ara li contestaré, tranquil. Ara li contestaré, no? Anem a veure, estigues tranquil. Anem a veure. Perdó? Com has dit una altra... Sí, li dona la paraula a Compromís. Després de la seva intervenció, li dona la paraula a Compromís per si volia tornar a intervindre. I li he tornat... A veure, jo contestaré quan consideri que he de contestar-li, no? A veure, dirigeix vostè el ple o el dirigeix jo? Home, a veure, jo li conteste. Si considera que no li contesten, diu no em contesta, però jo estic contestant-li. És més, abans ha tingut 2 intervencions i li n'ha concedit una després de la votació. Per tant, ha tingut 3. Per tant, l'aclaració del vot també pot fer-la abans sense ningú tipus de problema. Per tant, és a dir, no diga que no. Així estem contestant a tot. I si n'hi ha coses que no tinc clares, li diré en aquest moment, no tinc clar el motiu, però li l'explicaré, però li el contestaré. O sigui, per això estigues tranquil que sense contestació no va
quedar-se. Anem a veure, en el tema de policies locals, hi ha menys policies locals, sí, però que n'hi hagi menys policies locals no comporta que no s'hagi deixat de prestar el servei de la manera més adequada possible. I més en un any en el que tenim el Covid, hem continuat tenint Covid i hem tingut que continuar reforçant. Els policies locals estan reforçant els torns dels companys per anar, no anar a sols, a excepció d'algun moment determinat en el torn de matí, i per tant això està generant unes despeses de les hores que aquestes persones estan fent, que aquests treballadors municipals estan fent, i per tant s'ha dotat. És a dir, el que no hi hagi més policies o que n'hi hagi menys policies, com s'ha dit, no comporta que el servei no s'estiga prestant. S'està prestant igual, per no dir millor, però igual que amb anterioritat. L'any passat, des del principi de legislatura, teníem un policia menys que se'n va anar a un altre poble, va demanar una comissió de serveis, ara s'ha reincorporat, i després n'hi ha 2 policies que al llarg d'aquest any, però concretament no fa massa, han marxat un abans de l'estiu i l'altre farà escassament un mes que han aprovat, o un ho ha aprovat i l'altre ha demanat una permuta i se n'han anat a un altre lloc. Però a aquests policies que també estaven fent reforços també se'ls ha retribuït de la manera més adequada i conforme està realitzant-se. És a dir, així l'Ajuntament en aquest moment el que fa hores per a prestar el servei se li paguen, a menys que la persona que ha fet aquestes hores necessàries per a prestar el servei diga que vol compensar-les en un altre dia d'elecció seu. Per tant, això és un poc la situació. En les retribucions complementàries del treball social, estem parlant de 7.000 euros. Li tinc que dir que revisaré exactament a què corresponen i li contestaré en aquest moment. No puc dir-li en tota exactitud. Així com el de la policia sí que ho tenia molt clar quina era la situació. En serveis socials no ho tinc clar, però suposo que... 7 i 8, vale. Pues en el pròxim ple li conteste amb tota la tranquil·litat i li doni les explicacions oportunes. Alguna aclaració més per part d'algú? Sí. Bé, en relació a la explicació que dona de la policia local, claro que estic d'acord que la policia quan diga que fer hores té que cobrar-les. El que passa que permetisca que li diga que quan se fa un pressupost les retribucions complementàries ja estan assignades a totes les places, per tant, no pot haver a meitat d'això dient que quan se paguen hores falten diners, no. Si estaven pressupostades bé totes les retribucions complementàries, si ara s'està pagant una productivitat, en tot cas se podria augmentar la partida de productivitat. La partida complementària té que estar pressupostada en el pressupost, en l'aprovació del pressupost. Si la plantilla de policies són 10 o 11 policies, tenen que haver diners per a pagar les complementàries de 11 policies, estiguen, se'n vagin o no se'n vagin. Que de vegades això no passa, però que no és perquè es paguen hores, per suposar que s'estan fent hores, per suposar que si n'hi ha menys policies s'ha de dotar el servei, s'ha de donar el servei, però jo penso que si hagués estat el pressupost bé, no haver fet necessitat de modificar aquests 10.000 euros per a pagar-les, suposa que les hores que aquestes persones o els policies estan fent, simplement això. Després, volia dir que el nostre vot serà que no, perquè l'alcalde no diga que després torni a parlar, l'explicació del vot, per una senzilla raó que és elemental, és a dir, anem a veure, avui aquesta modificació de crèdit se pot fer gràcies a que en el 2021 que estem, parlem que el 2020 es van donar alguna més de subvencions a les associacions, festes de moros i cristians, etc., però en el 2021, per lo que veig, s'han minorat bastant. Jo el que sí que li diria al senyor alcalde que reconsiderara aquesta proposta de modificació i que donara més diners a les associacions perquè, concretament, moros i cristians,
han minorat les seues quotes com a conseqüència de la pandèmia, han tingut que suportar, com sempre, els gastos de l'alquiler i crec que el fet que hagi vingut una pandèmia i l'Ajuntament tinga diners o pugui haver-los ajudat més, hauria d'haver-ho fet. Jo crec que jo he estat consultant alguns puestos i s'ha mirat, cada ajuntament fa el que crea convenient, però en sinceritat crec que si han suportat baixes en gent, baixes en quotes i damunt han tingut que mantindre's l'alquiler i altres coses, doncs jo crec que si no en un percentatge del 100%, que jo diria el 100%, sí que s'havia d'haver intentat de les partides que ja havien consignades i de festes, doncs mira, si se'n gastem a l'any 120, 130.000, doncs si se'n ahorrem 60.000, doncs vale, això és per a fer coses del Covid o per aturats, però les associacions, jo crec que n'hi ha associacions que devien d'haver-les ajudades un poquet. Abans de passar a votació, donaré explicació d'algunes cosetes. El discurs populista no serveix per a res. El discurs populista no serveix per a res. Nosaltres no li hem llevat a ningú. Nosaltres no li hem llevat a ningú. Qualsevol associació d'este poble ha tingut l'oportunitat de reunir-se en l'equip del govern i en els regidors pertinents per a parlar i en els tècnics per a parlar de les subvencions i les quanties que han sol·licitat o que volien sol·licitar. S'ha obert el plaç de presentació de subvencions per a demanar subvencions, per cert, ordenança que es va aprovar en legislatures anteriors, fa 2 legislatures, i que estem complint a rajatabla en els seus termes. I, per tant, el que hem fet ha sigut tancat el plaç de presentació de subvencions per part de totes les associacions locals, tancat el plaç i veient què és el que se mos ha demanat, hem considerat que, com que ja no va haver temps per a executar més enllà del que se'ns ha demanat, tot i que n'hi haurà associacions que realitzaran activitats ara i que han sol·licitat la seva subvenció, doncs podem destinar diners, podem agafar aquests diners. Per tant, a ningú se li lleva diners. Per una altra banda, l'associació de festes és l'associació de festes, no són les comparses. L'associació de festes no té ningú lloguer a pagar. L'associació de festes està en un espai municipal, no té ningú lloguer a pagar. Les comparses no han sol·licitat subvencions, ha sol·licitat l'associació de festes en base a unes activitats que ha realitzat i que ha demanat la seva subvenció i altres associacions en base a les subvencions que ells han considerat. Per tant, a ningú se li ha llevat res. A ningú se li ha llevat res. Anem a veure, siguem realistes. Si hi ha entitats locals que estan utilitzant espais públics i que no tenen ningú cost de lloguer i a més no han realitzat ningú tipus d'activitat ni van a realitzar-la al llarg de lo que queda d'any, no han demanat subvenció. O sigui, té sentit subvencionar, té sentit subvencionar a entitats que no tenen ningú cost de lloguer, que no van a realitzar ningú tipus d'activitat? Anem a donar subvencions perquè sí, sense que n'hi hagi una contraprestació, una activitat que redunde en la població? No, això no es pot fer. Com van a justificar aquesta activitat? De fet, vostè sap millor que jo, i vostè va aprovar l'ordenança, de que les despeses de funcionament no són subvencionables. I a més, aplicant la llei de subvencions de l'Estat, hi ha que justificar el doble de la subvenció que es concedeix. Per tant, torno a repetir que el discurs populista no serveix per a res, sols serveix per a enganyar i per a enganyar. Passem a votació. Vots a favor de l'aprovació de la modificació de crèdit 12/2021. 6. Vots en contra? 5. Queda aprovada la modificació de crèdit 12/21. Passem a la modificació de crèdit 13/2021, expedient 1285/2021. Té la paraula el regidor. Atès que es disposa de romanent líquid de tresoreria per import de
50.187,69 euros. Segons els estats financers i comptades resultats de la liquidació de l'exercici anterior, es proposa un suplement de crèdit per a finançar amb càrrec al superàvit de l'any anterior la reforma de la plaça Manuel Castelló-Quilis per import, el que hem dit, 50.187,69. Aprovada esta modificació, l'Ajuntament d'Aielo de Malferit haurà incorporat la totalitat del superàvit de la liquidació del 2020. Regidor de Compromís. Res, s'ha de tirar avant la construcció del parc o la reforma, millor dit, i per tant, si es pot tirar de tresoreria, millor que fer qualsevol altre tipus de crèdit, per exemple. Partit Popular. Bueno, tornem a dir que una modificació de crèdit en càrrec a l'últim que quedava del superàvit disponible de la corporació, que eren 346.000 euros. En estos 50.000 y pico euros, pues la corporació es queda sense superàvit ja, però és que a més supera ja l'estabilitat pressupostària, és a dir, que en un moment que no estaven suspeses les regles fiscals, pues de continuar així s'hauria de fer un pla econòmic de sanejament i entonces pense que s'han de mirar bé aquestes coses. Després volia preguntar també, en principi pareixer que de l'any passat havia una dotació, s'incorporen remanents, si m'equivoco m'ho digueu, de 59.772 del 2020 per a fer aquesta plaça en el 2021 i se trobem en la sorpresa de que ja iniciar, suposa que en un projecte, perquè suposa que s'ha licitat, perquè allí hi ha una empresa, pues ara es necessiten 50.000 i pico més euros. Entonces la meva pregunta és dir que el pressupost era de 50 i ara s'ha passat a 100 o ha sigut una cosa circumstancial que ha vengut? Compromís? Res? Alguna pregunta més? Li conteste? Vale. En primer lloc, esta plaça no està adjudicada, no està fent-se. Esta plaça encara ni tan siquiera ha eixit la convocatòria per a que els constructors puguen pujar i puguen reformar-la. Els 59.772 euros van a càrrec del fons d'inversió de la Diputació de València i és el que en un primer moment es va estimar de la mateixa manera que la plaça Joan Fuster, que és la que sí que està executant-se, els tècnics municipals en un moment determinat van estimar. A la realització del boceto del projecte, la gent, que va ser també un procés participatiu, la gent va presentar una sèrie de suggeriments i una sèrie d'idees i després els tècnics redactors del projecte, unes es van atendre, altres no es van atendre, en vista de les característiques tècniques i el pressupost. Esta plaça és evident que no té les dimensions de la plaça Joan Fuster, és quasi 3 voltes la plaça Joan Fuster i per tant en un primer moment una primera estimació de la idea que es volia fer, el que al final ha resultat en el projecte, és més cara. Per a poder licitar esta obra fa falta dotar-la en esta quantitat econòmica de 50.000 euros per a assumir el cost global, que és de 109.959,99 conforme al projecte i que després s'adjudicarà per l'import que les empreses que puguen, lògicament, moltes vegades van a la baixa i per tant, si van a la baixa serà millor per a l'Ajuntament. Respecte de que afecta l'estabilitat pressupostària, sí, afecta l'estabilitat pressupostària. Que tenim que fer un pla d'ajust? Sí, haurem tingut que fer un pla de pagos. Haurem tingut que fer-lo. I haurem tingut que anar al que marcava la llei Montoro. Però, clar, si en legislatures anteriors s'havien pagat els 400.000 euros que portem en aquest moment pagats per deutes d'anteriors corporacions, estaríem també tal vegada parlant d'altra manera. Recordem-se
que portem en aquest moment més de 400.000 euros, a final d'any portarem més de 400.000 euros en el pago de l'Alcolera, en el pago del Mirador del Riu, de la Casa de la Policia i en el deute a la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida com a conseqüència de l'impago de la basura en els anys 2013 i 2014. Per tant, hi ha que mirar-ho tot, és a dir, quan es parla i es diu que s'endeutem, hi ha que parlar de totes les coses. A més, tinc que dir que en aquest moment estem en un xicotet litigi perquè ens acaben de presentar també una empresa més de 10.000 euros d'impagos per part de corporacions anteriors, de la corporació anterior, del 2014 crec que és. Per tant, estem també en un litigi, és a dir, que pareix ser que no acaben d'aparèixer coses impagades de legislatures anteriors. Si no es paga és fàcil tindre superàvit. Per tant, en això queda aclarat. Per tant, aquesta incorporació és per a poder traure a licitació en pública subhasta l'adjudicació del Parc Manuel Castelló Quilis, que no està adjudicat. El parc que està en aquest moment realitzant-se és la plaça Joan Fuster i efectivament tirem del superàvit de l'Ajuntament perquè al final també el superàvit de l'Ajuntament és per a utilitzar i la llei en aquest moment ens permet poder-lo utilitzar. Passem a votació. Vots a favor de la modificació de crèdit 13/2021. 6. Vots en contra? Abstencions? 5. Modificació de crèdit 14/2021, expedients 1290-2021. Té la paraula el regidor. Atès que es disposa de romanent líquid de tresoreria segons els estats financers i comptables de la liquidació de l'exercici anterior, es proposa en aquesta modificació amortitzar els préstecs, en concret 3 préstecs que té l'Ajuntament per import total d'estrès de 43.191,92 euros. Com he dit abans, aquesta modificació es finança amb càrrec al romanent líquid de tresoreria i aprovada aquesta modificació de crèdit, podríem dir que l'Ajuntament d'Aielo de Malferit a hores d'ara ja no té préstecs a pagar. Compromís? El nostre vot serà a favor, ja que pensem que és millor no tindre ningú crèdit i poder viure més o menys tranquils pel que respecta als bancs. Partit Popular. Bueno, per lo que comenta el regidor d'Hisenda, pues es tracta de tancar ja definitivament els deutes que té la corporació, que són 43.000 euros, és una insignificància. Jo la meva pregunta és necessari pagar, siguent que l'any que ve s'han d'amortitzar ja definitivament? Ho dic per una raó. De vegades estan venint moltes subvencions, tots sabem que primer s'ha de fer, pagar, i després els departaments corresponents són els que ens envien els diners. Quan estem en uns interessos que està l'Euroibor, si mal no m'equivoque, en menys 0,54 i s'estan pagant préstamos molt barats, doncs considere que esperar-se un any per si eixir alguna qüestió, s'han esperat 2 o 3 anys, nosaltres vam intentar pagar o no es va fer, en aquell moment la corporació entrant va decidir que no volia pagar definitivament el préstec, que estava en 400 i pico mil euros, però jo ara sí que crec que realment fa falta agarrar el remanent que és de dudosa legalitat. Jo no dic que siga ni que sí ni que no, per el fet que el remanent líquid de tesoreria, el superàvit pressupostari s'ha agotat completament i estem tirant mà d'un altre apartat que és el remanent de tesoreria. Feia falta realment pagar això o esperar-se 2 o 3 mesos perquè pense que vencen en febrer i en aquests diners haver fet alguna actuació més a baix interessos al 0,70%. Compromís? Partit Popular? No? Vale, anem a veure. Torno a repetir. A veure, dir coses per assustar no mos porto a cap de lloc. Dir que recorrer a aquesta modificació de crèdit al remanent de tesoreria és de dubtosa legalitat
anem a veure. O és de dubtosa legalitat? No. O és il·legal o no és il·legal. O és il·legal o és il·legal. El que no podem fer és dir coses velades per a confundir a la gent. Si està en este ple i si està en este expedient i té tots els documents necessaris i tots els informes, és perquè es complirà la legalitat. És perquè es complirà la legalitat. Per tant, dir coses i crear aquesta incertidumbre entre la gent, pense que no és bo. No és bo ni mos porto a cap lloc. A cap lloc. El que estem fent és acabar en els préstecs de l'Ajuntament d'Aielo. En un moment determinat, l'anterior corporació va voler que s'amortitzara la totalitat dels préstecs quan ja sabien que no anaven a tindre l'equip de govern. Quan ja sabien que no anaven a tindre l'equip de govern. I no vull profunditzar més, perquè si no, potser en aquest moment m'esbararia i no vull esbarar-me perquè no vull que n'hi hagi tensió en el ple, al contrari. El que estem fent és amortitzar el que ens queda de préstec. Sí, efectivament, ens queden 43.000 euros ens quedaran. Per tant, el que anem a fer és poder dotar el pressupost de l'any que ve en aquests diners perquè no tindrem que amortitzar. Perquè no tindrem que amortitzar. D'altra manera, aquests diners no els podrem tindre perquè tindrem que amortitzar-los. Si ara els agotem ja finiquitem tots els préstecs que té l'Ajuntament d'Aielo, qualsevol persona entén que l'any que ve podem disposar d'aquests 43.000 euros per a fer altres qüestions que interessen a la població, altres propostes, altres inversions o contractacions de personal si fa falta. Per tant, amortitzar en aquest moment ens dona un matalàs, un colxó de 40.000 euros més per a poder-se-los gastar l'any que ve perquè no tindrem que amortitzar-los. Passem a votació. Vots a favor de l'aprovació inicial de la modificació. He donat els 2 torns de paraula. Sí que els he donat. Aprovació inicial de la modificació de crèdit 14/2021. Vots a favor. He donat 2 torns de paraula als 2 grups polítics. Vots a favor de l'aprovació inicial. Li demane per favor, Si sols ha intervingut una vegada. li demane per favor, perquè no he volgut intervenir en la segona. Vots a favor de l'aprovació definitiva de l'aprovació inicial de la modificació de crèdit 14/2021. Vots a favor? Que costen acte, 6. que no m'ho ha deixat parlar la segona nació. Vots en contra? Abstens? 6. Que consti en acte que li he donat 2 vegades el torn de paraula al portaveu del Partit Popular. Jo vull un informe de secretaria que ho diga, que ho certifiqui. Passem al següent punt de l'ordre del dia, pregs i preguntes. Algú té algun prec i pregunta? Bueno, esperem que ara puguem parlar i crec que en més tranquil·litat. Anem a veure, vostè no ha dit la veritat perquè el ple que acorda pagar totes les deutes, és del 16 de maig i jo que sàpiga el 16 de març vostè encara no governava ni s'havien celebrat les eleccions. Primera mentira. Primera mentira. Després, nosaltres decidim fer això que vostès en el primer ple de juliol, el 3 de juliol, quan sí que manaven ja, el primer acord que prenen és anul·lar el pago del deute que tenia l'Ajuntament quan tenien un superàvit, un romanent de tesoreria de 2 milions i pico i tenien 1.800.000 diners en efectiu en el banc. Podien perfectament pagar 400.000 euros. Per tant, digui les veritats i si no sap val més que calle. Després d'això anem a veure. Jo no he dit que és legal o no és legal, jo no soc qui, jo soc un expert jurídic que puc opinar. Igual que opina el secretari, jo puc opinar també. Jo no dic que tinga la raó, però jo considero que en el cas ja que no m'ho va dir, ho diré ara, n'hi ha 3 qüestions a tindre en compte, n'hi ha 3 lleis que s'han de tindre en compte. Una llei de morositat del 15, una llei d'estabilitat pressupostària del 12 i la llei d'agendes local del 2004.
Però fonamentant-se en la llei d'estabilitat pressupostària, no sé si és la disposició addicional sexta, diu clarament que se pot agarrar els diners, se poden agarrar els diners del remanent o del resultat pressupostari, sempre la menor, per a fer coses que el pressupost no ha arribat perfectament, però diu la menor. Aquesta qüestió és discutida actualment perquè si realment sí que estan suspeses fins al 21-22 les regles fiscals, el deute, la regla del gasto i l'estabilitat, queda una duda entre els juristes si s'ha de tindre en compte que se pot agarrar tot el del superàvit pressupostari i també el remanent de tesoreria. Això és una explicació, però li ho dic perquè ho sàpiga. Però en cap moment, senyor alcalde, en tot el respecte del món, vostè ha contat una mentira. Nosaltres aprovem l'anul·lar això antes de que vostè entre a governar. Ho aprovem el 16 de maig i que jo sàpiga les eleccions són un poc més tard. I després queda el cartipàs, que és un mes més. Bueno, jo en pregs i preguntes no vaig a fer-li massa preguntes, no perquè considere que ja s'ha parlat massa. Simplement voldria que em diguera el tema del logotip o l'identificació corporatiu, com s'ha fet, qui l'ha fet, s'ha pagat, què ha costat, quines finalitats té, perquè nosaltres com a principal grup de l'oposició ni s'hem enterat ni sabem si s'ha fet un manual d'ús d'ell o un reglament, cosa que s'hauria d'haver fet, si tenia que haver-se exposat al públic, tant que donem participació als ciutadans, no s'ha donat, o jo que sàpiga no s'ha donat, i entonces, a la vista de tot això, crec que era un tema lo suficientment important per a que ho haguera discutit i aprovat un ple. Jo no sé si s'ha aprovat la Junta de Govern, perquè ens les donen cada 3 mesos, si s'ha fet per resolució d'alcaldia, tampoc ho sé, perquè ens les donen cada 3 mesos, però sí que m'agradaria que m'explicara la finalitat d'aquest logotip, que en uns puestos es posa un identificador corporatiu, cada un li diu un nom, no? N'hi ha alguns pobles que en tenen, així concretament jo he estat mirant i està a Bocairent, com a pobles similars a nosaltres, més xocotets però no solen haver-ne, però m'agradaria que m'explicara un poquet el perquè del logotip, quina finalitat té, si se va substituir l'escut en pràcticament tot el que és l'escut d'Aielo i quina necessitat havia de fer aquest logotip. Alguna pregunta més? Ninguna pregunta? No. Val. En primera, ja tinguem molt clar que sí, el que més sap és vostè, i per això els altres ens diu que no sabem res, que som uns mentirosos i totes aquestes coses. Però bueno, aquestes coses jo ja estic acostumbrat després de 9 anys de que vaig a dient-me-les i de que cada volta vaig a més insistència dient-les. Jo sé que vostè ens pot donar lliçons en dret, per això vostè és llicenciat en dret, jo no soc, jo sempre ho he dit. Jo li torno a repetir que qualsevol cosa que fem, hi ha uns assessors jurídics en l'Ajuntament i n'hi ha una secretària, que és la que emiteix els informes, la que m'informa, i si considera que algo de lo que li plantege o volem plantejar no compleix la legalitat, em diu, senyor alcalde, no compleix la legalitat, assumeix que vostè el que vulgui. I si no compleix la legalitat, este alcalde no va a fer res, no va assumir que es puga incomplir la legalitat. Jo podria estar dient que en la via ferrata s'incomplir la legalitat. Per què? Perquè no n'hi ha ningú permís demanat. Però no és que no n'hi ha ningú permís demanat, és que damunt diuen que n'hi ha un acord de Junta de Govern quan no existeix ningú acord de Junta de Govern. O sigui, per l'amor de Déu, siguem un poquetet serios. Jo ja sé que vostè sempre ha dit que no necessitava assessors perquè vostè tenia la formació. Jo no, jo necessito assessors. I per tant, com necessito assessors, per això tinc els assessors tècnics, els tècnics d'aquest Ajuntament, l'assessor jurídic i la secretària, que són els que m'informen de quan i de quina manera es compleix la legalitat. Respecte del logotip, jo no vaig a dir-li que vostè ha mentit, no vaig a dir-ho. No, Déu en lliure dir que
però que sí que falta la veritat. Primer, les juntes de govern nosaltres no es donem cada 3 mesos. Vostè ens donava cada 3 mesos, però en un mes de retras, per tant, cada 4 mesos nosaltres teníem constància de juntes de govern. Nosaltres donem les juntes de govern en cada ple ordinari, que és cada 2 mesos, i fins a l'últim acte a aprovar abans del ple ordinari. Per tant, es donem cada 2 mesos i en la regularitat que s'estableix. I no deixem ninguna junta de govern que no ens interessa, que vostès no s'enteren per a un altre ple que seria els 4 mesos. Nosaltres sí que rebíem juntes de govern a 6 mesos, nosaltres sí que les rebíem. Però bueno, el logotip, la marca identificativa de l'Ajuntament, si s'hagueren mirat el pressupost, en el seu moment hagueren comprovat que estava en el pressupost. Primera, pressupostat estava en el pressupost corresponent. Per segon, recorde un ple on se me pregunta a mi personalment, per part del Partit Popular, lo de la marca corporativa, perquè havíem vist en les juntes de govern que havíem adjudicat la realització d'una marca corporativa a una empresa. I inclús allí el Partit Popular ja va dir el preu per el qual se li va adjudicar. Per tant, no diguin que no sabien res, sí que ho sabien i ho saben de fa més d'un any, perquè estem parlant del pressupost del 2020. En el 2021 no estava pressupostat, estava pressupostat en el 2020. Per tant, vostès saben, per tant, torno a dir que no es pot anar confundint a la gent perquè no arribarem a cap lloc bo. Vostès saben des del 2020, perquè tenen la documentació, quina empresa se li ha adjudicat i quin import ha costat. Jo l'import ara no sé, però sé que estava pressupostat en uns 8.000 euros, si no recorde mal. No vull enganyar-me, però la xifra la diré en tota tranquil·litat en el proper ple, sense cap problema. Si s'ha realitzat un manual, per supost, mire, l'empresa a la que se li ha adjudicat ha fet un treball d'investigació, ha estat en contacte en les conselleries pertinents per a veure què es podia i què no es podia fer, i ha fet un manual de com i de quina manera s'ha d'utilitzar aquesta marca corporativa. No hem canviat ningú escut. L'escut de Aiello és l'escut d'Aiello i està en esta sala de plens darrere de mi. Això és l'escut d'Aiello i l'escut d'Aiello no es canvia. És una marca corporativa que, al igual que altres pobles, i s'ha explicat crec que perfectament en el vídeo promocional, al igual que altres localitats i altres pobles, han fet per a identificar de manera fehacient a l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament no és el poble d'Aiello, l'Ajuntament és una institució del poble d'Aiello, i el poble d'Aiello té una bandera i té un escut. Per cert, l'escut que en alguns llocs s'ha estat utilitzant no per l'Ajuntament sinó per algunes de les associacions, doncs no era l'escut oficial, tot i que era molt semblant, però no era l'escut aprovat per heràldica, que és el que tenim darrere. Per tant, això és la qüestió. És una marca identificativa per a que es detecti perfectament a l'Ajuntament i l'escut d'Aiello continuarà onejant en els llocs que li correspon en cada moment. Per tant, no s'ha canviat de l'escut d'Aiello, simplement és una marca corporativa en un manual de funcionament que tots els departaments d'aquest Ajuntament ja tenen de com i de quina manera s'ha d'utilitzar el manual d'instruccions i el manual d'utilització no sols de la marca, sinó per a que tots els documents que ixen de l'Ajuntament tinguin el mateix format, la mateixa tipologia de lletra, les mateixes marges. Per tant, és un manual que s'ha elaborat de manera exhaustiva i consciençuda després de fer les consultes pertinents. I com he dit, en el pròxim ple diré en exactitud l'import de l'adjudicació a l'empresa que ha realitzat el logotip. I dit això, gràcies a tots per la seva assistència i bona nit.